Bueno, com veureu, així tinguem tots els productes que ens fan falta per a fer el que és l'autèntica paella valenciana. L'oli de la serra d'Espadán, la sal, després tinguem el que és el pollastre casero, de corral, li posarem un tros de pato i el conill. Aquest conill té 2 mesos en amunt. Utilitzarem la ferradura, criar sin l'horta, després tindrem el que és el garrofó. Els caragols estos són xonetes, la tomata, una cullereta de pimentó, li posarem unes brines d'assafrà, no s'oblidem de lo que és l'arròs. Vos convide a que anem al foc i veuràs, com gastem llenya de taronxer, a poquet i sense pressa, perquè mos isca una autèntica paella valenciana de l'horta i ben feta, del camp a la taula. Bueno, ja tinguem el foc encès, ara l'oli, tirem una xorriteta d'oli xina, un gra paet de sal, li tirarem el que és el pollastre. El conill, que és més menut, el tirem per les vores, perquè així no vos esbocarri. I tirarem el que és el pato, vale? Mitja hora, 3/4, aproximadament, està costant fregir la carn. La base principal ja està, que la carn està ben fregida. Ara li tirarem el que és la verdura. Anem a tirar-hi la tomata. Bueno, anem a tirar ara les baquetes. El garrofó. Bueno, doncs ara posarem un poquet de pimentó dolç, ahí en companyia del caldet, de l'oliet i tot això. I a continuació tirarem el que és l'àuia en l'assafrà. Vale? Ara ja li tira àuia clara. Ja té l'àuia que li correspon, i ara el que té que anar és estar bullint com a mínim mitja horeta. Ara li anem a tirar l'arròs. Vale? També li hem tirat la rameta de romero perquè li doni sabor a romer, és el que li correspon. Meleta pura. I escampem el que és el foc del centre, a les vores, perquè al centre ja té massa calor, té que estar així allí un quart d'hora. Vale? La llima se posa quan a la paella li fa falta sabor, perquè si la paella està bona no necessita res. Necessita només que ganes per menjar-se-la i disfrutar d'aquests sabors de lo que és una autèntica paella valenciana. Bueno, anem a traure la paella a la taula. Cavallers, a la taula i al llit, al primer crit. Què vos pareix? De categoria del que és la paella.